Bé, una altra entitat que s'ocupa d'animals desvalguts és el COFIP, el Centre de Recuperació de la Fauna, ubicat, ja ho deveu saber, a Santa Eugènia. I hem sabut que la meitat dels animals silvestres que hi arriben malferits o malalts tornen al medi natural. També hem conegut que el COFIP va atendre l'any passat 3.500 animals entre espècies autòctones i exòtiques. Començaren aquesta tasca el 2004 i des de llavors el nombre d'animals que arriba a les seves instal·lacions no s'ha aturat de créixer. Els responsables del centre atribueixen l'increment d'animals tractats, en bona mesura, a una major conscienciació de la població envers la protecció de la fauna. La gent se'ls troba, per tant no sap si li han pegat un tir, si l'han atropellat, si s'ha enverinat, si ha tingut una col·lisió amb un cable, a vegades és difícil d'averiguar. Això és un poc la nostra feina, intentar saber què li s'ha passat. I en funció d'aquest primer diagnòstic, fer les proves complementàries adients i després, si és possible, fer els tractaments per tal d'intentar recuperar els animals. Tortugues de terra, xoriguers, òlibes i falsies són algunes de les espècies silvestres que el COFIF va retornar l'any passat al medi natural. Una petita rapinyaire que arriba, per exemple, amb un tir ple de perdigons, pot tenir un diagnòstic o una esperança de vida curta, un diagnòstic molt dolent. En canvi, potser una tortuga que simplement un cotxe potser li ha pegat un copet i que simplement té una ferieta, doncs, és diferent. Vull dir, depèn de les espècies, és la causa d'entrada. Però en línia general s'alliberam aproximadament un 50% de lo que ens arriba. Capítol a part, mereixen els animals exòtics. Tot i que la seva arribada al centre es manté molt estable des de fa anys, el que sí que varien són les espècies. Les tortugues aquestes d'aigua se compren, que són petitetes, que són com una moneda de 2 euros de tamany i que llavors se fan grossotes, han tornat a pegar molt fort. Van tenir uns anys que baixaven i ja han tornat a pegar fort. Les fures també estan tornant i les iguanes. Les iguanes que se compren d'aquestes d'un pam, pot ser de 20-25 centímetres, que són d'un color verd molt brillant, quan creixen un poc, o bastant, si arriben a fer de 1,60 m, 1,80 m, els colors se tornen un poc més feu i la gent molt es dur. I ha tornat bastant. Aquestes iguanes estan en espera que qualque zoològic o entitat de protecció dels animals se'n faci càrrec.